Si la tonyina sempre t'ha tornat boig, tasta la nova pizza Pacífic mitjana i una amanida per només 1.495 pessetes. Pizza què? Avui, a partir de les 8, Espanyol-Sevilla. L'Espanyol ha quedat fora de la Copa, però vol continuar fort a la Lliga. La UEFA no es pot escapar. I després del partit, el vestidor, amb un ampli resum de l'Atlètic de Bilbao-Barça i les reaccions de tots dos partits. Aquest vespre, la Lliga es juga a TV3. Ford i la Caixa, patrocinadors oficials del Campionat Nacional de Lliga, els ofereixen el partit de la pròxima jornada a Futbol Professional. Podríem dir que s'assembla bastant a la idea que teniu els humans del mal encarnat. Després de 15 anys, l'Alien encara és viu i torna a sembrar la destrucció i la mort. Facis un tall. Em pensava que era un d'ells. Només una força sobrenatural el pot aturar. Si et puc ajudar ni que sigui una mica, pagarà la pena. L'Ocult 2, el retorn, aquesta nit per TV3.